Des del moment en què el Ministeri pren una decisió, la que ha pres, que sembla més que res un desgavell, perquè en principi està molt bé que se rebaixin alguns mòduls, però no s'entén quin és el criteri. No crec que entre Carteixent, Alzira, la Pobla Llarga o Cullera o Sueca, per parlar de 4 o 5 pobles així al tuntum, n'hi hagi massa diferències en quant als litres de precipitació caiguts al llarg del 2013. No crec, perquè estem parlant d'una zona que d'una punta a l'altra pot haver 20 quilòmetres. La premsa parla de 10, és igual, tirem de 20. Jo crec que les diferències entre pobles no són tan grans climatològicament parlant com per a que cada un d'aquests pobles tingui un tractament diferenciat. Aleshores, no sabem si Montoro s'ha inspirat en un lloc o en un altre, no sabem simplement què és el que fem, perquè s'ha de signar d'una manera respectuosa. Però el que sí que està clar és que el que s'ha fet per part del Ministeri d'Hisenda és una barbaritat, és increïble. S'hauria de corregir, conforme ha dit el senyor Signes, a la baixa. No està tan clar la viabilitat d'arribar al que se demana per part d'ABA a Saja, perquè això del mòdul 0, evidentment, demanar la lluna la podem demanar tots. Nosaltres anem a votar a favor del pressupost, anem a demanar la lluna, encara que sigui només per a que s'iguali la situació de tots els pobles de la Ribera, del Xúquer en general, al millor dels tractaments possibles de cara a que el camp valencià i els llauradors tinguin aquesta millora, aquesta compensació. Ens xoca també que aquesta moció que se planteja, segons ABA Saja, a tots els grups, a tots els regidors, no sabem si ha entrat per registre d'entrada o s'ha entregat en mà a la regidora o a algun membre del Partit Popular. Anem a pensar que ha entrat per registre d'entrada, o no? Perquè si ha entrat per registre d'entrada hauria de ser institucional, l'hauríem d'haver conegut tots. Com que no està la regidora, deixem el dubte en l'aire, però espere que no ens enterem que efectivament està el registre d'entrada i al final algú s'ha apropiat d'aquesta petició que en principi, i torno a dir, d'acord amb la redacció, va dirigida a tots els grups. I torno a dir, nosaltres també demanem la lluna, però per altra banda, tal com fons està redactat, crec que la moció té alguns errors, perquè demanar la moratòria d'un any sobre el capital del préstec i els interessos i demanar-ho a les administracions, jo crec que les administracions poden dir-ho, però després venen els convenis i sobretot qui ha d'entrar ahí són els bancs. N'hi hauria que dir-ho també als bancs, i ja sabem que els bancs són intocables. És igual, anem a demanar-ho. I de passo demanem també a ABA Saja que es manifeste públicament d'una manera més reivindicativa, perquè jo he consultat, jo hasta el dia d'avui no havia sentit a ABA Saja pràcticament dir res, i davant d'una situació tan extrema com la que se denuncia així i que nosaltres no dubtem que sigui extrema, ABA i altres sindicats mantenen una actitud molt mansa, per dir-ho d'alguna manera, condescendent.